Hola. Avui m'han fet la prova de la Covid, que és un test ràpid. És un test on et posen un bastó al nas i fan un frotis nasal i a cap de 10 minuts tens el resultat i només t'has d'esperar els 10 minuts perquè et donin el resultat. Ha estat molt bé, vull dir, una prova senzilla però efectiva. Esperem que això sigui efectiu pel poble de Puig-reig. Gràcies. Bé, estem aquí al pavelló d'aquí Puig-reig. Avui, el dijous dia 3 de desembre, el Departament de Salut ha organitzat una de les accions que és el cribatge massiu de la població de Puig-reig per determinar o per saber els contagis que hi ha al poble. En res, només és molt senzill. Simplement s'ha de portar la targeta sanitària a venir aquí al pavelló de Puig-reig, fer una miqueta de cua que no és gaire, i 15 minutets es fa la prova i es té el resultat. Jo animo tothom a que vingui, ha de venir tothom, perquè no hem de pensar en un mateix, sinó que el que ha de servir aquesta acció és per tenir una radiografia més exacta de com està la situació de Puig-reig. Fa unes setmanes vam viure una situació molt difícil, ara ha millorat moltíssim, però no podem baixar la guàrdia i per tant és importantíssim que tothom passi per aquí al pavelló avui a fer-se la prova. Des de 9:45 del matí que hi són, fins a 2:45, i a la tarda des de 3:00 fins a 8:00 del vespre. Per tant, hi ha temps de sobres perquè tots ens deixem caure per aquí i en 15 minutets ho tindrem enllestit. Estem amb el Llàtzer-Bes, que li han fet la prova també del coronavirus. Com ha anat aquesta prova? Doncs pues bé, m'han fet a Santallà i ha vingut aquella noia i m'ha dit, va, mirarem això. Dic, no apretis gaire, eh? Diu, no. I quan me l'hi ha ficat, m'han vingut unes pessigolles al nas que no em podia aguantar. Però només ha sigut un moment. Molt bé. I que hi havia molta gent o poca dintre? Com estava, bueno, això? Està de les cadires que hi ha, em sembla que n'hi ha 11 o així. I, bueno, esclar, com que quan un li fan s'ha d'esperar que li donin el resultat, doncs estaven totes plenes. I bueno, quan jo haig entrat n'hi havia 2 o 3 i quan jo haig entrat a dintre n'hi havia 2 o 3 més. No. Em sembla que la meva dona m'ha dit, que ha vingut més d'hora, ha dit que hi havia bastanta gent, però ara no, ara van fent. No hi ha cues llargues, vull dir. Doncs molt bé, Llàtzer, moltes gràcies. A tu. I esperem que no... No, a mi m'ha sortit negatiu, però m'han dit que em sortirà a la web o no sé què collons m'ha dit i jo no sé què és això. Ah, doncs bé, ens han entès molt bé. Penso que és una feina que es havia de fer i gràcies a Déu que l'estan fent, vaja, i penso que la fan molt bé. I estem contents perquè hem sortit negatius de moment. Sí, negatius. És molest la prova? No. No. Només no. Fan del nas, eh? El coll no. Sí. La coseta que et fiquen al nas és una mica molesta, però, home... Se resisteix. Sí, vull dir que no fa cap mal. O sigui, que aconselleu a tothom que vingui. Jo sí que ho aconsello. Almenys sí, sí. Avui estem més tranquils, demà ja en parlarem. Sí, no, i tant. Això, o sigui, s'ha de fer, vaja, s'ha de fer. Xavier Bruna, responsable d'aquest Departament de Salut, d'aquestes proves que es fan aquí al pavelló de Puig-reig. Com es desenvolupa tot això? Bueno, la veritat és que de moment tot va sobre rodes. Hem començat a fer els testos a les 8:30 del matí. En principi, la idea és que farem aquests testos al llarg de tot el matí fins 2:45 i després per la tarda tornarem a obrir a 3:00 fins a 8:00 del vespre. La idea és que tothom que sigui, tots els veïns que vulguin de Puig-reig, puguin venir de manera espontània per poder-se fer un test antigènic ràpid. Això vol dir que li fem la prova. És una prova que no és com les que havíem fet al principi, que es posava el bastonet fins al final del nas, sinó que es fa simplement al principi de la fossa nasal i en 15 minuts tenen els resultats i, per tant, ja surten amb el resultat. De moment, la veritat és que l'organització va força bé, l'Ajuntament, la veritat és que ens ha donat moltes facilitats.
I aprofito per agrair, perquè també ens ha subministrat una mica d'esmorzar, agrair evidentment a tots els sanitaris i tots els professionals de l'equip que estan treballant avui per fer tots aquests testos, i també agrair als que s'han hagut de quedar, evidentment, amb menys mitjans, perquè molts estem aquí per poder fer l'assistència en el CAP. Esperem que vingui el màxim de gent possible. Aquestes hores ja portem un parell d'horetes, ja portem entre 120 i 150 persones que han passat per aquí, i bueno, veurem a veure al llarg del dia si això continua, aquesta assistència. Jo crec que en podrem fer força. Aquí un matrimoni que també ha vingut a fer-se les proves. I tant. Com ha anat això? Bé, bé. Molt bé, molt bé, molt ràpid, i no ha fet gens de mal, eh? La veritat és que no ha fet gens de mal. No, almenys a mi. Et furguen una mica el nas, però sí, bueno, però es pot aguantar bé. I diuen que és fiable, en certa manera, doncs val la pena. Val la pena per assegurar-ho una miqueta. Ja està per saber les estadístiques. L'estadística del poble i això, a veure com estem. És la primera vegada que us fan una prova d'aquest tipus? No. No. Per la coral ja ens en van fer, sí. Ja ens havien fet una altra ens vegada. Ens havien fet una altra també d'aquest, però a l'Hospital de Berga. Sí, ens el van fer a Berga. Sí, ens el van fer allà dalt. Sí, sí. Per poder fer unes gravacions. I van fer això. I, bueno, també el mateix. Molt bé. Molt bé. Doncs apa. Apa, que la gent s'animi. Que la gent s'animi a venir-ho. Sobretot que la gent s'animi, exacte. A fer-ho, perquè no costa res. Molta prudència. I si algú que ho porta, doncs mira, almenys es pot detectar d'aquesta manera i ja està. Moltes gràcies. Molt bé. Adéu, bon dia. Adéu. Hola, aquí una altra parella, el Joan i l'Imma, que també han vingut a fer-se les proves. Tot bé? Tot bé. I a més, molt agraïts a la sanitat pública per donar-nos aquesta oportunitat, perquè si tenies algun dubte, ara mateix doncs surts tranquil. Moltíssimes gràcies, eh? Bé, sí, doncs venim d'aquí al pavelló que fan avui dia, avui, que som dia 3 de desembre, fan aquesta prova del Covid per saber si ets positiu o negatiu. Jo hi he anat ja i s'ha de portar la targeta sanitària, i he anat molt bé, molt ràpid, molt ben fet, molt ben organitzat. Bé, i ens ha fet la prova i no sé si n'ha sortit cap de positiu, però a mi de moment m'ha sortit negatiu. El que passa que ja et diuen que ets negatiu ara, però que ja és important, però que doncs d'aquí 4 dies pots tenir el virus dintre teu. Però bé, molt bé, jo aconsello que es faci, perquè és una cosa que és molt ràpida, no fa mal, no fa res, o sigui, te ho fan pel nas en un momentet, aprenen les dades, això sí, heu de portar la targeta sanitària, perquè us puguin omplir un paper i res més. I els que tingueu a l'internet a la teva salut, doncs també us ho passaran allà dintre. O sigui que ho tindreu el resultat també allà. Però el resultat ja us el donen al cap de 10 minuts. O sigui, molt bé. Jo reconec que doncs, ho fan molt bé i és perfecte. Bé, jo ara doncs vaig aquí al pavelló a fer-me la prova del Covid. Crec que és una eina que tenim a l'abast el dia d'avui al poble de Porreig i l'hem d'aprofitar, i jo ho recomanaria, no solament perquè sóc una persona afectada de risc, sinó doncs, crec que tothom, per la seva pròpia tranquil·litat, doncs, val la pena aprofitar-ho. Aprofitar-ho perquè la malaltia doncs, és sèria, i és més sèria a vegades de la importància que hi donem, cosa que la importància a vegades ens l'han fet a perdre doncs, el món polític i el món periodístic, en el sentit de que han explicat tantes coses i tantes contradiccions que no s'han aclarat amb ells, que al final la gent potser a vegades hem acabat també dient fem el que ens doni la gana, perquè aquests no s'aclareixen. Han sembrat bastanta desconfiança. Però ja que ara que sembla que la cosa doncs, funciona i tenim aquest moment d'oportunitat d'aprofitar doncs, aquí el poble, jo sí que ho recomanaria a tothom d'anar-hi doncs, a fer la prova. I la prova de que hi crec és que hi vaig personalment a fer-la ara, que encara no hi he anat. I esperem que doncs, dintre del poble ja han tingut alguna tongada una mica dolenta, doncs, que això realment ens vagi desapareixent i que tots estiguem sants i bons, no solament per les festes, ja que sí que són importants, però és el menys preocupant. El preocupant és la salut de les persones, i en aquest cas doncs, ens referim al poble de Porreig i a tothom també.